dissabte, on des de la plaça del davant de l'església serà els dies en què es podrà veure ben bé com el sol passa per dins. Ja sabeu que hi ha més dies, eh? El que passa que ja no des de la plaça de l'església, s'ha d'anar buscant altres indrets fins a arribar, fins inclús a l'estació, els propers dies, el 19, el 20 i el 21. Però els 17 i el 18 nosaltres amenitzarem aquest esdeveniment tan espectacular amb el grup de sonor, de Solaris, que és, diguem-ne, un paisatge sonor, eh? Mentre el sol veiem que va caient mica en mica, que s'arriba a amagar per darrere els encantats i que finalment apareix per la roca foradada, doncs ens acompanyaran amb aquest espectacle sonor, que és una cosa que fa sentir. Acabarem amb el gest simbòlic de que quan l'últim raig ens encén la llama de foc, no? I tindrem allà el foc, que serà ja on ens posarem enrotllant-ne quan el sol hagi marxat, i on, òbviament, hi tindrem paradetes, i tindrem possibilitats per berenar, i també amb la intenció de que puguem fer-nos inclús una torrada aquí, eh? Nosaltres, des de l'Ajuntament, entenem que tot allò que sigui atraure, com bé dius, gent d'altres indrets, és interessant ja no només pel municipi, sinó també per la comarca. És a dir, això coincideix amb dies abans de la llum. Sabeu que el dimarts 21 no és la llum. Per tant, estem oferint, ens assumem a poder oferir en una època gens turística a la nostra comarca el que hi hagi gent que t'hi pugui venir i pugui pernoctar dos o tres nits, esperant els mateixos dies que aquí tenim la posta de sol. Penseu que al dematí a primera hora, des de dalt a Can Massana, hi ha la sortida del sol i torna a ser una imatge espectacular. Per tant, jo entenc que a mesura que els operadors turístics vagin afinant bé i vagin fent els seus paquets de producte, doncs podem muntar unes jornades molt maques, des de la sortida del sol des de Can Massana fins a un esmorzar a qualsevol dels indrets que tenim per aquí als entorns i restaurants de primer nivell, i completar amb una excursió per la ruta del romànic montserratí o per la visita dalt de Montserrat, acabant amb una posta de sol des del Vilar, que és espectacular, no? Això, el Flor de Sol, és una atracció més perquè vingui gent al Bages, on té diferents opcions de passar el dia. Per suposat, aquí té l'opció de comprar els embotits i els matons tradicionals i típics d'aquesta zona.